un cop més amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui parlem de la polio i la postpolio. Molts de vosaltres potser ho heu sentit a parlar, però no esteu ben informats, per això fem aquest programa. Parlarem d'on estàvem, on estem i cap on anem, sobretot per estar informats i perquè aquestes persones tinguin més qualitat de vida. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. La poliomielitis és una malaltia molt contagiosa causada per un virus que envaeix el sistema nerviós i pot causar paràlisi en qüestió d'hores. El virus es transmet de persona a persona, principalment per via fecal-oral. La poliomielitis està considerada com erradicada des de l'any 2002 a la regió europea. La majoria dels pacients que han patit aquesta malaltia tenen ara entre 45 i 60 anys. En els últims anys es parla molt de l'anomenada síndrome postpolio, que a Catalunya afecta un grup de persones que, segons les dades disponibles, pot oscil·lar entre 1.500 i 5.800 persones, amb diferents graus d'afectació. I per parlar del tema d'avui ens acompanya el doctor Enric Portell, metge rehabilitador, responsable del programa d'atenció a persones afectades de poliomielitis i síndrome postpolio de l'Institut Goodman. També el Juli Sallés, que és fundador de l'associació APCAT, que és Associació de Polio i Postpolio de Catalunya. El Jordi Ullés, que justament és el president d'aquesta associació. I també ens acompanya la nostra amiga i terrassenca, la Montse Hernández, que és activista i de la junta d'aquesta associació i també de l'associació Prou Barreres d'aquí, Terrassa. El públic que ens acompanya són persones doncs, que tenen postpolio o que estan familiaritzades amb aquesta malaltia. Primer de tot, clar, això, la poliomielitis va afectar bàsicament als anys 50, 60. Quasi bé totes les persones potser n'han sentit a parlar, els hi sona familiar i fins i tot a molts veïns, però ben bé, doctor Portell, què és aquesta malaltia? Bé, és una malaltia vírica que, com han dit bé, es transmet per via oral, és a dir, es transmet de persona a persona, no hi ha un reservori humà i a partir d'una mà contaminada per tocar aigües fecals o per donar la mà a una persona que hagi pues, tocar-li la saliva, si tu et toques la boca després pots adquirir aquest virus. Mm-hmm. Aquest virus al cap d'uns dies pot donar un quadre semblant a un constipat, mal de cap, febre, malestar general, miatges, com qualsevol quadre víric. I aquests serien els símptomes, no? Aquests són els símptomes principals, clar. Però un 1% de les vegades pot donar un quadre neurològic, que és una paràlisi flàcida, que afecta o pot afectar les quatre extremitats o inclús la musculatura que et fa respirar. Mm-hmm. Això era una malaltia que causava bueno, pànic als anys 50 i fins als mitjans dels anys 60, perquè el nen se'n podia anar a dormir amb un quadre semblant un constipat i es llevava i no podia aixecar-se del llit i llavors els pares en aquella època ja sabien o estaven bastant informats del que era una polio i els portaven o trucaven ràpidament al metge al veure que no podien moure les cames. Després d'un període d'unes setmanes, mesos, començaven a recuperar parcialment o totalment la força, però a vegades, al cap d'uns anys, poden tornar a empitjorar i és el que en parlarem després. Aquí m'estaves dient que és un tema, bàsicament, de nadons i nens i nenes, no? Els primers mesos de vida. Sí, el primer neixes amb unes defenses adquirides per part de la mare, però cap als 6 mesos aquestes defenses les perds, i entre els 6 mesos i 15 anys era quan era l'edat de més facilitat d'adquirir la malaltia. Estaven dient que aquesta malaltia està erradicada a Catalunya, a Europa, però hi ha alguns brots, no? Alguns països, sobretot a l'Àfrica. Sí, estem a punt d'aconseguir erradicar-la com va passar amb la verola. Queden dos focus, un a Àfrica, al nord de Nigèria, en part relacionat amb les guerres de Nigèria i aquesta secta del Boko Haram, sí, que no es pot arribar a posar les vacunes a les noies d'allà, i a una regió Afganistan i Pakistan, una mica pel mateix problema. Sabem que cada any es donen encara 200-250 casos nous de polio. Si es aconseguís vacunar tots aquests nens, estic segur que en 5 anys, 10 anys podríem acabar amb la malaltia. Si haguéssim vacunat potser, Juli, quan tocava, l'any 55, el 1955, a Espanya, doncs ja teníem la vacuna, però no es va fer ús d'aquesta vacuna que havia salvat tantes persones fins a l'any 63. Van morir unes 2.000 persones i van quedar moltes persones afectades. Podem dir que es va cometre una negligència en aquell moment? Hem de tenir en compte que la vacuna ja estava operativa l'any 1952. A l'any 1955 s'estava esperant que la Universitat de Michigan donés el vistiplau, com si diguéssim, per començar a exportar les vacunes a 75 països, entre ells la URSS. Espanya potser estava preocupada en aquell moment amb d'altres prioritats, com podia ser
el monument del Valle de los Caídos, i això de la poliomielitis potser no entrarà dins de les seues prioritats, ja que el primer pla de vacunació en sèrio no es va dur a terme fins a l'any, al novembre del 1963. Però prèviament la gent podia vacunar-se a nivell privat, que funcionava. Podríem dir que sí, que les classes pudientes havia vacuna, la vacuna existia des de l'any 1955, però no era accessible a la part, podríem dir, més humil o a la part més pobra, no? La que no tenia tants recursos per adquirir aquesta vacuna. No és que parléssim de molts cèntims, però sí que estem parlant ja de 60 anys enrere, que llavors se calcula que les tres dosis podien valdre 24 pessetes. 24 pessetes. Però aquí, Juli, aquí va fallar alguna cosa, perquè la vacuna hi era. La vacuna hi era i fins i tot en alguns moments s'havia dit que es negava potser d'aquesta malaltia, i si hi era potser ho tenien que haver fet difondre per totes les persones aquestes que estaven ingressades i estaven passant molt malament. Nosaltres ens hauríem de traslladar a aquella època i hi havia una persona, com si diguéssim, que era la portaveu d'aquest tema de la poliomielitis, que era un doctor que es deia Bosch Marín. Aquest senyor, pel medi de comunicació que hi havia llavors, que era Ràdio Nacional d'Espanya, el missatge que passava era que les famílies no s'havien de preocupar, era convenient que vacunessin, però que no s'havien de preocupar, com si diguéssim que això era un problema que afectava els altres països. Era un problema que afectava els altres països, però en aquest període d'aquests 8 anys va haver la incidència major que hi ha hagut de sinistrabilitat a Espanya. Un 60%, no? Un 60%. Correcte. Aquest 60%, segons les estadístiques oficials, va repercutir que 1.790 criatures morissin i 13.617 quedessin discapacitades de per vida. Segurament que els números són freds. Ara, si parlem aquí de 1.790 persones que van morir, hem de tenir en compte que tot era infants, que això ja és un detall molt important. Però que si avui en dia agaféssim i suméssim totes les morts que hi ha hagut per atemptats de terrorisme, comptant l'ETA, els GALs, el FRAP, comptant l'IGAM, comptant-ho tot, potser n'arribaríem a sumar 1.400. Aquestes 1.400 morts han ocupat portades i portades i hores de televisió, però per tot arreu. S'ha fet un ressò mediàtic com inimaginable i no mancat de motius, evidentment, tots els actes de terrorisme, però aquest, que morin... No interessava la polio, doncs. Que ocasiona la mort de 1.700 infants i 17.000 persones discapacitades, això com se pot... Com se pot titular? D'oblit, de negligència, de desídia... Tot això que ens estàs explicant, Juli, doncs a TV3, el programa Sense Ficció, ja fa uns anys, va fer un reportatge molt potent, Polio, crònica d'una negligència, un programa de la Montse Armengou i la Ricard Belis, que ens han cedit unes imatges que anirem veient. Però a mi el que m'interessa també és el dia d'avui, no? El dia bé que em trobem, perquè Jordi, em sembla que no va arribar la vacuna, no? No vas tenir la sort que us arribés la vacuna. Com vas viure tu la infantesa, tot aquest procés? Aviam, en el meu cas, vull dir, aviam, fill únic, pares treballadors, sorpresa, diria jo, evidentment, com totes aquestes coses, no? Esforços, hospitals, rehabilitacions, operacions, i diria que a nivell de pares, evidentment, moltes llàgrimes vessades, no? Diguem-ho així. I llavors, doncs, a nivell particular, esclar, havies d'anar cremant etapes per intentar inserir-te dins de la societat. Sempre tenim... Perquè en aquella època tu eres una persona, eres un nen que no podies potser seguir el ritme dels altres, no? No, en absolut, en absolut, en absolut. Però al cap del temps, esclar, vull dir, com a nen ho interpretes com pots en aquell moment, no? Però al cap del temps t'acabes fent la imatge que tu has d'anar al darrere de la gent, però sempre dos passos enrere, no? Però mai tres. O sigui, has d'agafar aquell punt de dir jo no em vull separar de vosaltres perquè si no, no podré portar una vida normalitzada, no? Però és una lluita i una carrera constant durant tota la vida. És forta, eh? Vull dir, jo sempre respecto que hi ha coses i casos pitjors. Una mica una carrera d'obstacles. Però totalment. El que passa que llavors, dins d'aquesta cursa, pots tenir el benefici de tenir un bon entorn, de tenir una bona família, unes bones amistats,
un esport que t'ajudi, per exemple, i que, bueno, sàpigues que el dia que vas a treure la noia a ballar et dirà que no, però vull clar, dir que llavors has de superar-ho. Superar-ho i buscar eines per tirar endavant. Buscar eines, parlant de, parlant de treure a ballar noies, també, Montse, no sé com vas viure, tu tampoc et va arribar, malauradament, la vacuna aquesta. Com és la vida de nena i com a dona, després, per treure't a ballar o per gaudir? Bueno, en principio yo no llegué a tiempo, tampoco fue en el año 60, y realmente llegó con mucho desconocimiento a mi casa. Es decir, mis padres no se eran gente trabajadora y que no se enteraban nada más de lo que le estaban diciendo al momento los médicos. ¿Qué les decían? Pues que me había dado una parálisis de cintura para abajo. Y el doctor Portell sabe que, y nos lo ha dicho muchas veces, que el virus de la polio está en todo el cuerpo, y ahora lo sabemos. Desgraciadamente, ahora lo sabemos. Con el síndrome postpolio. Clar, jo suposo que van ser èpoques molt difícils, però deixant una mica la postpolio, la polio, anem a parlar de la postpolio, que és un síndrome que cada vegada se sap més, però jo em penso que encara falta informació. Què és la postpolio? Mira, la postpolio és un conjunt de símptomes que solen aparèixer al cap de 30 anys d'haver patit l'atac agut de la polio a la infància. Estem parlant... Sí, que hi ha gent que ens estigui veient que diu, mira, a mi no em passa perquè ja fa 30 o 40 anys. Li pot passar, evidentment. I tant. Clar. És a dir, comença més o menys al cap de 30 o 40 anys, amb el començament amb uns símptomes molt inespecífics, cansat, caic més sovint, al final del dia estic agotat, jo diria que estic perdent força. Normalment consulten pues, el metge de capçalera, com bé has dit, és una mica una entitat clínica desconeguda. Potser ara ja no tant, se'n va començar a parlar cap als anys 80, que va ser quan aquestes persones que havien agafat la polio als anys 50, pues, arribaven ja a tindre 30-40, i al començament només es coneixia pels neuròlegs o els rehabilitadors, i després mica en mica s'ha anat fent una mica de difusió entre els metges d'assistència primària, sobretot, i a través de les associacions d'afectats, els afectats de polio. Ja dic, perquè és un conjunt de símptomes que són molt inespecífics. Cansament, pèrdua de força, dolors, i la pega que tenim és que no tenim cap prova diagnòstica per amb un senyor fer-li a una senyora fer-li una analítica de sang i dir-li tu tens un postpolio. No, és el conjunt de símptomes, veure l'evolució. A vegades necessitem la confirmació per electromiografia i, com deia la Montse, a vegades inclús els afecta músculs que es pensaven que no havien estat afectats. Clar. És a dir, sempre diuen, no, a mi la polio només em va donar a les cames. I no és cert. A les cames és on van tindre més afectació o a les cames és on els hi va quedar més seqüela. Però probablement el virus de la polio va afectar tota la medul·la espinal i els hi va afectar també braços i cames, encara que després es recuperessin aparentment del tot. Però no és cert, per dintre la professora encara hi és. La professora hi és. Clar, el que falta és molta informació de com són aquestes malalties, com afecten i sobretot com buscar aquesta solució. Hem anat al carrer i hem preguntat a la gent aviam què en saben de la polio i la postpolio. És una enfermedad que hay en los nens petits, que los deja sin defensa, si no pueden mover. Molt bé, moltes gràcies. És una enfermedad, ¿no? Muy mala, ¿no? Esa que se pega, ¿no? Esa es la polio, ¿no? Yo creo que sí. Bueno, la gent quedava amb defectes a les cames, crec recordar això. La dels nanos estan malament, però poc més ja no me'n recordo més ja. La que perdona? La polio. Ui, ni idea. Sí, una malaltia de fa un temps i ja està. Yo basándome en lo que ella ya le afectó, pues que tiene la parte, diríamos, le afectó una parte del cuerpo y tiene un lado más corto que el otro. El pie, la cadera, toda una parte. Pero no sé mucho más. Com veiem, hem anat al carrer i hem palpat la realitat. La realitat és crua perquè la majoria de gent no sap què és. Potser n'ha sentit, no sap ben bé què és la polio ni la postpolio. Nosaltres sí que volem saber-ho. Vosaltres, tant el Juli com el Jordi com la Montse, patiu, comenceu a patir els efectes d'aquesta postpolio. Quins serien, per exemple, per posar alguns exemples, Montse, l'altre dia em deies que l'aixecar-te, no? Com deia el doctor, ostres, jo sempre he tingut les cames malament, no? Però els braços he tingut bé. No. Es que los síntomas realmente los empiezas a sentir cuando yo andaba, iba con mis bastones, o sea, yo tenía mucha fuerza en mis brazos, y de golpe y porrazo empiezas a sentir que te fallan los brazos, que te rompes el brazo porque ¿qué ha pasado? Y que a partir de ese momento te fallan las fuerzas y no entiendes nada. Y además el desconocimiento que tenemos a nivel de sanitario en global, ¿no? Que hasta que no das
con médicos pues como doctor Portell, doctor Gámez, con doctores que ya están más familiarizados con la polio y saben qué es lo que te está pasando, pues tú sufres una serie de malestares, pero profundos, y además y caes en una depresión total y absoluta porque piensas que está pasando algo en tu cuerpo que no lo entiendes, porque tú has llevado una vida normal, has tenido hijos, has ido a trabajar, uh-huh. y de golpe y porrazo te tienes que sentar en la silla y explicarle a tu familia por qué estás sentada en la silla. Aquí, Jordi, coses que et passen que no entens, però potser tampoc trobes les persones que t'entenguin del que et passa, no? Sí, és difícil. Aviam, jo destacaria una mica una part, la part feixuga de tornar. O sigui, la part feixuga em refereixo que els polio havíem arribat a aquesta edat que dèiem de ser avis, que dic jo, sí. Amb el convenciment de que això ja s'havia acabat, no? De que havíem fet el que una mica el que em referia abans, tot aquell suplement d'esforç durant tota la vida i que arribaves allà i deies, escolta, ara ja em toca descansar. Aquesta lluita ja l'he guanyada, no? Exactament. I llavors això se't fa feixuc, o sigui, aquests símptomes que no entens, que gràcies doncs, a les ajudes tècniques del doctor i tot això, te'ls expliquen, però els has de tornar a patir. Has de tornar a posar en marxa aquella maquinària que dèiem física i psíquica. Alerta. Aquí, Juli, com has viscut tu també això? Aquests efectes a nivell psíquic ja és un desgast, no? A nivell psíquic, potser, de tots aquests anys que porto ja post-tractant amb persones que van patir una polio, uh-huh. aquest potser és el factor que acaba per afectar més a tota persona que ha patit una poliomielitis. Una cosa són els efectes físics. Aquesta persona que ja arriba un moment que no pot continuar amb les activitats laborals o portant una vida ordinària o fent les feines de casa o fent la compra amb tota normalitat. Però arriba un moment que quan no pot continuar sobretot amb la vida laboral i té que emprendre un procés per demanar una incapacitat, primera que quan se decideix a fer aquests tràmits és quan ja no pot més. Però això no es aconsegueix un dia per l'altre. Uh-huh. Llavors, aquesta persona, a part dels problemes físics, n'hi apareixen uns de nous de psíquics, perquè entra en una espiral que no sap com sortir, perquè no sap on acudir, o no sap com aconseguir els informes. Se troba amb la negació de l'ICAM, en què se li reconegui una incapacitat, tindrà que recórrer judicialment, que l'INSS li presentarà un recurs. En tot això, passa una sèrie d'anys que en aquesta persona li crea uns problemes psicològics que en el moment que aconseguís tindre la incapacitat reconeguda i quede lliure, com si diguéssim, d'aquesta responsabilitat laboral, quasi bé li marxa el que en principi era un trastorn molt gran, quasi bé queda com si diguéssim una alliberació, que com si es tornés a trobar bé. Clar, no sé si m'entens. Sí, no, queda molt clar. El que és important és treballar multidisciplinarment, no? Tots els professionals, tots a una. És el que fem a l'hospital. Potser el que ens distingeix d'altres equips, per exemple, ja ho han dit, uh-huh. el doctor Gámez de Vall-Hebron o la doctora Bovedano Bellvitge, hi ha molts professionals que saben de què va el tema. Clar. Nosaltres presumim de treballar de manera interdisciplinària. Vull dir, a l'hospital puc estar visitant jo o qualsevol company meu a la consulta externa, però si fa falta el mateix dia et veu el terapeuta ocupacional, o et veu el psicòleg, o et veu la tècnica ortopèdic, i perquè l'abordatge no és mèdic. És a dir, no hem parlat encara ni de fàrmacs ni de res de res. És un abordatge interdisciplinar, vull dir que a vegades hi ha gent que ve més afectada psicològicament que no pas físicament. Que físicament, que és com deia el Juli. Són unes persones, sí. I ara no em callo, molt dures de pelar. És a dir, les han passat canutes de petits, encara que han disfrutat molt també fent de porters a futbol, sí. Lluitadors, els van enganyar i els van fer treballar, els hi van dir tu ets igual que els altres, un lloc especial de treball i endavant. Però clar, no poden treballar 40 anys com treballem o esperem treballar molts dels altres. Uh-huh. I llavors, amb això ja ho ha dit el Juli, a vegades hi ha mancances a la llei. Està contemplat que es puguin jubilar abans d'hora, però costa arribar a trobar la manera que ho aconsegueixin. Com diu aquí el doctor, en quin moment actual estem? Què hem de reivindicar? Què hem de lluitar? Cap on hem d'anar perquè tingueu els drets, perquè us mereixeu després de tota aquesta lluita? Aquí, Jordi, suposo que després... A nivell de l'associació feu molt bona feina, perquè feu una mica de lluita a molta gent. Intentem, vull dir, ara
aviam, uns dels objectius principals ara en aquest moment és fer aflorar, que diem nosaltres, la gent que no té coneixement que hi ha una associació. Clar. O sigui, que igual aquella època que teníem la polio, que estàvem disseminats i que no hi havia associacions, ara hi ha moltíssima gent que a comarques que no són les més properes, és que no saben ni que poden demanar de vegades una invalidesa o clar, que es poden prejubilar. Clar, no? Clar. Nosaltres intentem donar suport en aquest sentit amb l'aspecte tant sanitari, adreçant-los amb ells, com amb l'aspecte social. No? Mm-hmm. Però que en aquest transcurs del que estem fent també volem reivindicar una mica, perquè vull dir, no som gent de pancarta d'entrada, no? Que si l'hem de treure la traurem igual, vull dir que alerta. Però som gent de diàleg, de seure, d'anar a veure els polítics, de veure per què no es compleixen les determinades lleis. I per què no es compleixen? Perquè clar, de lleis en tenim, de còdics en tenim, tot ho tenim més o menys, sembla que tot ho tenim regulat. Sembla que tot està escrit sobre negre, sobre blanc. Però llavors aquí, Juli i Jordi, què passa? Perquè no es compleix. Mira, jo, perdona, Jordi, perdona, cal, no és... Només un petit exemple, no? Sí. De vegades no es compleixen perquè es dilueixen en el temps, no? És allò de que hi ha l'efervescència inicial, hem fet aquesta llei, l'aplicarem, llavors per el que sigui, els motius que siguin, es cau amb aquells temes que jo poso un exemple molt clar, no? Que no és ben bé el que nosaltres estem tractant, però que perquè es vegi, a quin moment es va adaptar al faristol del Parlament de Catalunya. Es va adaptar en el moment en què va entrar un diputat usuari de cadira de rodes. Aviam, el faristol aquell havia sigut el que havia suportat la llei en què estaven llegint d'accessibilitat. I ells no l'estaven complint. Ells mateixos no... Ells no la complien, vull dir, amb nosaltres passa igual. Se'ns han d'atendre perquè penso que nosaltres ens han de donar els nostres drets perquè nosaltres hem fet els deures. Clar. Durant aquella vida que, laboral, en aquest cas que parlàvem... Heu fet la feina. Hem fet la feina. Doncs ara i a més a més la feina amb una sèrie de problemàtiques contundents, no, Juli? Sí. La poliomielitis i la postpolio no és tan desconeguda com nosaltres mos podem arribar a imaginar dintre dels estaments governamentals. Ja a l'any 2000-2001 van ser diverses les reivindicacions que es van fer al Parlament Europeu. Van ser diversos els eurodiputats que van traure el problema. Se'n va parlar. Se'n va parlar bastant. Aleshores, però va haver resultat? No, resultat sí que va haver el resultat de que llavors exercia la presidència la ministra belga i quan se va dirigir els seus homòlegs va exposar el problema que estava sorgint amb la postpolio i la resolució que van adoptar que tots els països adoptessin les mesures que creguessin convenients, perquè, clar, el Parlament Europeu no pot imposar a Espanya, escolti, creï centres de referència o faci això. Si estiguéssim parlant d'una pandèmia, sí que es podria prendre mesures de vacunació com si diguéssim a nivell europeu, però en aquest cas doncs no va poder ser. I no es van complir les mesures? Bueno, no se'n va adoptar cap. En aquest cas doncs ho van deixar que sigués cada estat membre. Fes el que li semblés. Aquí a Espanya, a l'any 2001 i a l'any 2002, el Partit Socialista va presentar dues proposicions de llei al Congrés, una per a l'assistència mèdica i una per a l'assistència social. Llegir aquelles proposicions no de llei dona bo de llegir-les perquè te'n dones compte que saben perfectament de lo que estan parlant. Allò que amb tanta eufòria ho van presentar el Partit Socialista quan era l'oposició, quan va ser el govern se'n va oblidar. D'aquestes proposicions de llei, no de llei, van donar fruit a que el govern encomanés a l'Institut Carles III que redactés, com si diguéssim, aquest estudi. I va fer un estudi de l'informe i situació de l'estat del postpolio a Espanya. I ara on estem, en aquest acaba punt? Amb una sèrie de recomanacions i això va acabar, aquests exemplars van acabar arxivats. S'han presentat diverses les proposicions no de llei últimament, no fa gaire, a través d'una reunió que vam tindre precisament aquí a Terrassa amb la diputada Esperança Esteve. Sí. Pues es va portar una nova proposició no de llei. Lo Carles Campuzano... No, perdó. Campuzano. No, perdó. No, Cañizares. Lo d'Esquerra Unida. Com se diu?
Llamazares. Llamazares. Sí. Això, aquests lapsos també és algo molt habitual. Molt habitual. Quedat amb una perda, amb una laguna... Que Juli, dius, ho deixem en aquest lapsus, perquè hem de fer un lapsus, vale. Perquè tenim una petita pausa, després que tenim molta més informació i també tenim la veu del públic. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Doncs tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui estem parlant de la polio i la postpolio. Ja hem xerrat, ens hem informat, però anem de cara al públic perquè també han de dir la seva. Joana, algun comentari, alguna reivindicació? Sí, jo et dic Joana, soc de l'Associació de Polio Postpolio de Catalunya i el que vull reivindicar és que les metges de capçalera o metges de família tinguin més informació de lo que és la nostra malaltia. Si fas una enquesta al carrer i veus que ningú sap què és, almenys que el metge que t'ha de visitar que sàpiga de què estem parlant i què et passa. Què et passa, no? Almenys saber què et passa. Doctor Portell, una pregunta. Em sembla que vau fer unes jornades per informar els professionals, els metges de capçalera. Em sembla que no vam tindre bon resultat. Sí, el 2007 vam muntar una jornada tècnica, l'hospital munta cada any una jornada tècnica, un any orientada cap als usuaris i un any més dirigida a professionals. El 2007 la vam fer dirigida a professionals, vol dir metges de primària, metges neuròlegs, rehabilitadors i també fisioterapeutes i terapeutes ocupacionals. I la sorpresa va ser quan faltaven pràcticament 2-3 setmanes per fer la jornada que hi havia només 3 metges apuntats. I aquests metges? Tenien poliomielitis, tenien polio. I van vindre més com a afectats de polio que com a professionals. També he de defensar una mica que des de que s'ha posat en marxa el programa aquest d'atenció a persones amb polio i postpolio i els adrecen o en el doctor Gámez de Vallebrón o en l'equip de Goodman, a vegades és realment desconeixement. Si en el metge de capçalera li demaneu perquè s'informi o perquè s'adreci, sé que en el mig del mare màgnum d'aplicatius de la pantalla del pobre metge d'assistència primària un botó tenen que poden accedir a unes pàgines del mateix Servei Català de la Salut que hi ha informació i també els links on els poden adreçar i els papers que han de fer per poder-los adreçar. Molt bé. Ara el tema seria que aquest metge o aquests metges sàpiguen on està el botó. Això, clar, no? Perquè no ho saben, com no ho saben. Això, per això, buscar la informació. Va, això passem el micro. La teva pregunta, el teu nom. Hola, em dic Albert Montfort, soc de APPCAT i també ve a l'ISPRET, també en diverses associacions. La meva pregunta és que jo ara estic cobrant la invalidesa, l'absoluta, de la meva ignorància, dins de tot l'estudi que tinc, resulta que jo tinc polio, i jo pensava que sempre parlava de la polio de la cama dreta i ara he descobert que tenia el polio a tot el cos. Ha sigut la meva sorpresa que va ser aquí, no? Em van fer les proves i dic, no, tu tens polio des del coll cap a dalt, que jo la meva pregunta és si és del cap també, perquè això és una de les coses que hi ha. I després una cosa que em preocupa molt, que ara dins de l'associació ens ha vingut gent que caminava perfectament i li han dit que té polio. Jo soc PSOE. La meva germana ha pogut agafar aquest virus? Té una edat semblant a la teva i va conviure amb tu aquells anys, el més probable és que tingués contacte amb el virus de la polio i passés una poliomielitis, però que fos d'aquest 99% que no va tenir una afectació neurològica. Això és el més probable. És a dir, es diu que pràcticament tots els que van viure aquella època van quedar vacunats de la polio o per la vacuna que es va posar en el seu germà, És a dir, la manera de vacunar, avui no hem parlat de vacunes, però una de les vacunes que s'ha fet servir fins fa pràcticament 10 anys era un virus atenuat, que es prenia per boca i s'eliminava igual que el prenies per femta. Els que estaven al voltant teu, el tio, la mare, el pare, el que et canviava els bolquers, això també quedava com revacunat i els germans també hi quedaven. És a dir, pràcticament tots els que vam viure als anys 50-60 o van estar vacunats perquè van passar la verdadera polio o perquè van estar vacunats al vacunar el del costat. Molt bé. El per què, bueno... No digues el per què, és important, no, clar. No, el per què es van produir aquests brots de polio als anys 50 i 55, i 60, vull dir, fins als 60, va ser bàsicament per una cosa d'higiene, és a dir,
Des de fa 3.000 anys o 4.000 anys, amb mòmies egípcies que tenen... És a dir, la polio ha conviscut amb la humanitat, que sapiguem almenys des de fa 4.000 anys, però no era en plan epidèmic, és a dir, en les aigües fecals dels ciutadans de Roma, de l'època dels romans, dels grecs o de l'edat mitjana, hi havia virus de la polio contínuament per allà. Llavors tots els nens jugaven, tocaven i es contagiaven. Es morien uns quants, en aquella època no se sabia de què es morien, i els que sobrevivien ja havien quedat vacunats de la polio. Però al millorar les mesures de conduccions d'aigua, en rentar-se les mans, i el fer-nos una societat més neta, també va fer que no tinguessin contacte amb el virus de la polio, i és quan agafem els anys 50-60 aquests brots epidèmics. Clar. José Luis, sí. Tens una pregunta, li passem el micro cap aquí. Sí. La teva pregunta, el teu suggeriment. Bueno, sí, un suggeriment més aviat. Jo sóc Josep Lluís García Canyades, estic a l'APPCAT, a Provarreres. Bueno, alguna cosa faig amb la Federació de Veïns i també amb Iaio Flotes ben poc. Costa una mica més el micro. Però sempre estic allà on se'm necessita. També amb el GAM, amb el grup d'ajuda mútua, quan els companys del GAM doncs m'ho demanen, gustosament els hi faig alguna sessió del que calgui. Ha hagut una cosa que la Montse ha comentat, que a mi penso que aquí puc afegir alguna cosa. Quan ha comentat que en algun moment de la nostra vida doncs, tenim una baixa de moral, sí, és cert. Per aquí ha passat tothom. Però jo crec que tinc l'antídoto, utilitzant el terme metge. És la motivació. Amb la vida no solament és el que veiem. Jo sempre he dit que les limitacions estan aquí dins del cap. Està molt lleig parlar d'un mateix, però en el meu cas, bueno, jo sempre he viscut la vida d'una forma integral, no? M'ha agradat molt el submarinisme, la polio la tinc des de l'any 54, no és poca broma, eh? Que passa que, bueno, m'he anat fent natació, el propi, el normal, he estat un munt d'anys fent submarinisme, fins que va un moment que a 40 metres de fondària els dolors no podien amb ells, i em vaig dir, fora submarinisme, busquem un substitut alternatiu, flamenco, meravellós. Flamenco, que no té res a veure amb el submarinisme, però m'encanta. Bueno, tot és profund, eh? Tot és profund. Tot és molt profund, sens dubte. Tot és profund, sí. Les meves conferències, els cantes... Sí. Gràcies a, primer al submarinisme i després al flamenco, això et fa aquesta motivació, sí, tirar endavant i fer els teus concerts, perquè tu fas els teus concerts. De tant en tant, sí, de tant en tant. Poca cosa, però bueno, vaig fent. Clar, clar. Sí, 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 sí. Penses que és important les arts, la creativitat, la imaginació, sí, tot això, no? Sí, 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 ho és. Ho és com a forma d'expressió corporal, i d'alliberar aquesta pressió que la nostra pròpia malaltia ens fa. Escolta, hem de plantar cara a la vida. El més difícil de vegades és fer canviar l'actitud de les persones. Jo sóc conscient de que molta gent amb polio, molta gent amb problemes, que es queda a casa, es tanca. No, senyor, la vida s'ha de veure d'una forma integral, d'una forma, escolta, que les limitacions estan aquí dintre, estan al cap. Si no ens podem moure, si no podem anar a l'Everest, però bueno, anirem aquí a Sant Llorenç, si no en 2 hores, en 4, però anirem igual. No sé si m'explico. Aquí tens un altre exemple, que és la Maria Dolors. La Maria Dolors, sí. Ella, bueno, és actriu, ballarina, i bueno, des d'una cadira de rodes. Com t'ha canviat la vida quan vas conèixer, tu venies de professora, com vas conèixer tot aquest món artístic? Pues, radicalment. Jo havia volgut fer la carrera d'arts a l'Institut del Teatre quan tenia 18 anys i ja no em van agafar ni la sol·licitud degut a la polio. Llavors vaig fer uns altres estudis, vaig treballar de mestra, també molt gustosament, però quan, bueno, t'ataca tot el que heu explicat, vaig caure, també volia dir el que han dit, que i també ho ha repetit el José Luis, la importància, perquè jo no sabia què m'estava passant, si notava la mancança de força que queia, que no podia pujar les escales de l'escola, que els nanos m'havien d'empènyer, que bueno, era al final un suplici l'últim any escolar. Però quan et passa tot això, que el físic més o menys ho vas entenent, però a nivell psicològic causen un pou de veritat negre profund, i jo pensava que estava tornant-me boja, fins i tot no sabia, i vaig lluitant encara amb aquesta depressió. Però un bon dia algú em va preguntar pel carrer, escolta'm, a tu t'agradaria ballar? Jo encara camino, bueno, ara ja més cadira, però bueno, encara anava caminant, i vaig dir, tu em veus? Mira com camino. Sí. I em va dir, no, és que hi ha un col·lectiu que es diu Lian La Troca, que és de dansa integrada, i amb ballarins sense discapacitat i ballarins amb diversitat funcional. Pots ballar amb cadira. Se'm va obrir el cel, se'm va obrir... I t'ha canviat la vida, no? Molt, molt. És pues, una motivació per llevar-te cada dia, i bueno, et podria dir que fins i tot doncs, he actuat al Mercat de les Flors, i l'any passat vaig estar 3 mesos a Mèxic fent teatre amb una companyia d'allà, i m'ha canviat completament la vida. Tinc un motiu per llevar-me i per somriure cada dia. És com diu el José Luis, la motivació, però sobretot buscar aquesta creativitat i aquestes capacitats. Montse, jo sé que tu estàs a Prou Barreres, una associació de Terrassa, que lluita per als drets de les persones amb discapacitat, diversitat funcional.
perquè malauradament hi ha molts obstacles, no? Hi ha molts impediments, molta... trabas de accesibilidad. Decía el compañero que podíamos ir a un sitio a otro y yo me levanto y sí que quiero ir, pero tengo muchas limitaciones. Salgo a comprar, no puedo entrar en todos los comercios, voy a buscar un metro y no puedo subir a ese metro porque no está adecuado, aunque ponga que es accesible. No sé, mismamente por la ciudad, ¿no? Claro. Hay miles de cosas que se están solucionando muchas, pero que hay muchísimas que quedan por solucionar y que estas son las que hacen que te tengas que quedar en casa. Clar, no no somos nosotros. No, no es decir, a mí me ha entrado una depresión porque me he tenido que sentar en la silla. No, cuidado, que no es solamente que hayas cogido la depresión por eso, sino porque no entiendes lo que te está pasando, porque nadie sabe del problema que estás pasando. Y entonces esto que... Voy a buscar a raíz del tema este que comentábamos de los médicos de familia y tal. Nosotros desde la asociación hemos estado trabajando con el Departamento de Salud para que desde el Colegio de Metges de Cataluña hicieran un cuaderno de buenas prácticas. Pero se ve que no lo vieron oportuno porque los que quedamos somos pocos ya. ¿Cómo que sois pocos? Però no diuen que sois pocos, però guerrilleros, Jordi. Esa fue la respuesta. Tota la vida lluitant. Ni tant. I ho serem, Clar, perquè a més, heu de seguir lluitant perquè a molts de vosaltres se us acosta la jubilació. La jubilació, llavors, aviam, com ho treballem, no? Perquè la dignitat per davant de tot. Home, és un factor a tenir molt en compte, evidentment, perquè dins d'aquesta vida, entre cometes, de lluita, sí. Hi ha hagut l'orgull, aquesta capacitat de tirar endavant que hem hagut de tenir, forçosament, i que al final es tradueix en dignitat, però la dignitat pot arribar per camins diversos, sí. No? Un d'ells és que et donin el que et pertoca, una mica el que dèiem abans, no? Tu no hauries d'estar depenent de si aniré a judici, quin tipus de grau d'invalidesa podré aconseguir, un neguit constant, vull dir, només el fet d'entrar en una sala de judici que normalment no, habitualment no hi vas, vull dir, et sents com qüestionat i no em sembla que no ens ho mereixem. Clar, això. Evidentment això ningú s'ho mereix a més en persones que heu patit doncs, aquestes malalties. Abans estàvem parlant una mica de Juli, el tema de ball de dades, de números, que a vegades és difícil. La Montse li vam dir que eren pocs, com es pot... qualificar, quantificar de pocs o molts? Mira, nosaltres sempre hem estat reclamant com si diguéssim un cens de persones afectades a Espanya. Com és obvi, abans no hi havia els ordenadors per portar un censos, sí. I a més no crec que interessés a ningú portar un cens fiable. Però ara sí. Però no, a mi em se va ocórrer que una manera de tindre un cens bastant fiable de les persones que podien estar afectades de la poliomielitis era a través de l'ICES. A través de les persones, la gran majoria de nosaltres, un moment o altre de les nostres vides, hem tingut passat. Que passar per fer una valoració de grau. Llavors, allà, doncs, i forme i por la etiologia, o sigui, un diagnòstic, per un motiu. I entre un dels motius que en pot haver diversos, però un d'ells segurament que serà la poliomielitis. No? Arrel d'aquest sens que podríem dir que és bastant fiable i més aviat pot faltar alguna persona perquè s'ha trobat bé o no ha tingut la necessitat, però podríem dir que a Catalunya en aquests moments hi ha unes 7.000 persones afectades, segons l'últim cens que em van passar. Lo vaig demanar també a Espanya, vaig dir, cony, si a Catalunya el tenen, doncs tots aquests deuen reportar a Espanya. Lo vaig demanar a l'Inserso i ara fa un parell de mesos me'l van passar i tenen registrats que per poliomielitis valorats de grau, hi ha unes 42.000 persones. Referent a el que acaba de dir el Jordi, les persones que ara patim la postpolio i han patit una poliomielitis, no demanem indemnitzacions ni privilegis. Més que res, el que demanem, la dignitat, que no se'ns degradi, perquè aquestes persones, totes, s'han incorporat laboralment, socialment, familiarment i en tots els aspectes s'han intentat integrar a mesura del seu nivell. Quan arriba el moment d'aquesta vida que acostuma a estar entre els 55 i 60 anys, quan ja s'han esgotat els recursos, el que no es pot permetre és que et degradin, que t'humilin.
I això és una humiliació. Aquesta persona vol continuar treballant, uh-huh, seguim les activitats. Uh-huh. I l'any 2009, me'l sembla que va ser, com va ser? Me'l sembla que va ser, sí, 2009. El 2009 l'Estat va aprovar un real decret per la jubilació anticipada. Això va ser una fal·làcia, un engany, però dels més grans. Només compte, com si diguéssim, amb dos requisits. Un d'ells era que tenies que tindre reconegut el síndrome postpòlio durant el període mínim de cotització, que són 15 anys. Clar, això ho vam anar a debatre a Madrid i els vam dir, escolti, com us poden reclamar una persona afectada de poliomielitis que tingui reconegut el síndrome postpòlio de 15 anys enrere si avui no hi ha un metge que sàpigui el que és? Llavors, no caiguem en aquest parany. Van agafar i van fer una modificació i llavors van fer que només calia haver patit una poliomielitis. Ja ho teníem arreglat, però hi havia l'altra part que també requeria tindre un 45% reconegut des de 15 anys enrere. Curiosament, a totes les persones se'ls ha estat otorgant sistemàticament un 33%. Escolti, això és enfotre-se'n. En paraules clares, això se'n fotre-se'n. Aquestes persones no se'ls pot emburlar. Quan van a demanar una incapacitat, no se'ls pot denegar sistemàticament. I si se'ls concedeix o si es dona l'informe favorable de negar-la per part de l'INS, recorre judicialment i tindre que tornar a recórrer al Tribunal Superior. No pot ser això. Aquí, Juli, el que és molt important és la feina que feu vosaltres i sobretot les institucions, les associacions, que podeu empènyer i junts feu la força, no, Montse? Sí, des de l'associació nos vienen muchas personas que no están valoradas de grado, sí, porque han sido, no sé, enfermeras, médicos, abogados, que tenían muy poca poliomielitis, sí, y bueno, se movían bien y que ahora se sienten con la pospolio. Y entonces necesitan llamar a alguna puerta y entonces vienen a nuestra asociación a preguntarnos qué pueden hacer porque es que no tienen ni valoración de grado, no tienen nada, entonces no se pueden agarrar a la jubilación anticipada. Clar. Sí, y entonces tienen graves problemas. Clar, però per això és important, Montse, el que estàs dient, que us associeu, que tireu endavant amb aquesta empenta. Per altra banda, jo suposo que també, doctor Portell, és important, no sé si teniu un manual de bones pràctiques de com anar cuidant, perquè no podem anar esperant que canviïn les lleis, sinó que també ens hem d'anar cuidant nosaltres propis, de dir què he de fer, què no he de fer, perquè la jubilació, en principi, la vellesa, tots hi heu d'arribar. Aquestes, sí, pràctiques les tenim... Una cosa és la jubilació i l'altra és la salut. La salut, no? Clar, clar. Llavors, el primer de tot és acceptar que estàs empitjorant, sí, i si necessites ajudes tècniques, fer cas del professional, cosa que a vegades no costa. A una persona, com he dit abans, que ha lluitat, l'han operat 14 vegades per lograr retirar-li uns aparells ortopèdics per poder caminar sense aparells ortopèdics, sí, que vingui un metge molt simpàtic, però que li digui tornis a posar un bitutor, a vegades l'agafen i se'n van a un altre metge a veure si els diu una altra cosa. Però, clar, bueno, clar. Amb el temps ja ens anem coneixent i ja els hi veiem, ja els hi sabem vendre, els hi sabem vendre una mica, mica en mica. Clar, clar. Saber començar a utilitzar ajudes tècniques quan fa falta. Digue-li des del més simple bastó de puny, el bastó anglès, les crosses, la cadira de rodes, etc. Adaptar la casa per evitar accidents, doncs, a la banyera. Si t'has de canviar la casa, busca la que sigui accessible. Sobretot aquests quilets de més que posen moltes persones a partir dels 55, que no els posin, si fumen que deixin de fumar. Clar, clar. Això ja és, diguéssim, que són normes de sentit comú, però la més principal, la més important és la d'utilitzar les ajudes tècniques quan faci falta, i una altra és tampoc apuntar-se a un gimnàs a començar a potenciar una mica d'exercici, però clar, no massa exercici, perquè si en fas massa al dematí, a la tarda et quedes al llit perquè no et pots aixecar de la cadira. És a dir... Tot això, doctor Portell, l'important és també que a l'Institut Goodman teniu el Consell Social i de Participació, on us trobeu, em sembla, dues vegades a l'any, i aquí podeu debatre tant professionals com associacions i persones, doncs, que tenen aquesta afectació, i aquí és important saber on estem i cap on anem, no? Sí, això és com l'examen de consciència. Sí. A final de l'any o dos cops a l'any es reuneixen al Consell Social, que, com bé dius, són els representants de les associacions de diferents discapacitats. Sí, sí. L'Institut Goodman atenem, clàssicament ens havíem conegut per lesionats medulars, però també atenem a persones amb dany cerebral adquirit, digue-li traumatismes craneoencefàlics, digue-li ictus, digue-li poliomielitis, digue-li espina bífida... Doncs tots aquests col·lectius estan representats al Consell Social i un parell d'anys ens examinen a veure si la institució fa els deures
i nosaltres, per altra banda, els hi preguntem si pensen que podem fer alguna cosa més. Molt bé. I a vegades ens fan més por el judici dels afectats, no? Que no pas el judici dels que porten els números. Que, bueno, clar, però jo crec que l'important és sumar tots junts per millorar aquesta qualitat de vida. Recordem que estem parlant de la polio i la postpolio, no vol dir que tothom que tingui una polio acabi tenint una postpolio, això hem de deixar-ho clar, no? Bueno, es diu que entre un 20 i un 70-80% podran acabar fent un postpolio. Clar. Quan et dic que es diu és perquè durant molts anys, al no haver-hi una prova diagnòstica segura, correcte, el diagnòstic es feia, primera, per exclusió d'altres malalties i segona, doncs, veient l'evolució d'aquestes persones. Uh-huh. Ara que no ens sent ningú, si totes les persones que tenen polio visquessin 80 o 90 anys, jo em temo molt que acabaran tenint tots acabarien un postpolio. Acabarien tenint. L'important seria... Queda aquí en silenci, no? Exacte. L'important és que es cuidin, que vagin aquests professionals, perquè ara per ara no hi ha tractament, però sí que podem estar assessorats i una miqueta encarrilats una miqueta. El dia 24 d'octubre es commemora el Dia Internacional de la Poliomielitis. ¿Vale? Llavors, el Juli ha fet un manifest. Un manifest que diu una malaltia del passat que forma part del present. M'agradaria que anunciessis molt breument, perquè a vegades no tenim temps, què reivindicatiu? Reivindiqueu una sèrie de mesures, no, Juli? Sí. Breu, eh? Quines? Breu, però deixem una mica de temps. Te'l deixo, vinga, va. Tinguem en compte que les persones que van patir una polio no sols van passar una fase aguda, que ja està oblidada, però després, a part de la postpolio, com si diguéssim, hi ha una altra part, que és els efectes tardans de la poliomielitis. Aquests són els derivats, com si diguéssim, per problemes musculoesquelètics. Aquestes persones han tingut un deambular inestable, uns estats posturals anormals. Tot això recomporta fer servir aparells, fer servir muletes i closes, d'altres problemes estructurals. Vol dir que no tothom té que només ser atès per un equip neurològic. Pot ser neurològic, pot ser traumatològic, pot ser rehabilitador, correcte, pot ser psicològic, se necessitaria un equip, l'atenció d'un equip multidisciplinar segons la necessitat de cada efecte. Aquesta seria una de les mesures, no, Juli? Sí, aquesta seria que es creessin, que no vol dir fer edificis. Tots els hospitals tenen traumatòlegs, tenen neuròlegs, tenen l'equip, seria fer un equip per donar atenció a aquestes persones. Quina altra seria? Una altra mesura? Aquesta ens ha quedat claríssima. Bueno, pues, l'altra seria que els graus de discapacitat s'otorguin segons les necessitats de cada persona, segons, que siguin acordes amb el que patixen, no perquè s'otorgui un 33 o per simpatia, no? Te'n deixo un més, perquè aquesta informació suposo que la podem trobar a l'associació, no? Penjada, aquest manifest? S'hi trobarà. Sí. Doncs jo prefereixo que se'ls mirin tot, perquè tots són molt importants, i si nosaltres fem un petit breu, perquè sempre ja sabeu que a la nit dels savis fomentem l'envelliment actiu i, com no, l'oci i la cultura. Veiem aquesta setmana cap on anem. Doncs aquesta setmana el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya aquí a Terrassa inaugura l'exposició Patrimoni Industrial a la Catalunya Nord, l'exposició transfronterera, fruit d'una col·laboració entre la Universitat de Perpinyà i el NAPTEC, mostra un dinamisme de 37 espais industrials referent dels Pirineus. Jo penso que podeu anar i, a més, sempre trobareu altres exposicions itinerants molt interessants i les tenim aquí, a la nostra mateixa ciutat. Ja per acabar, tenim un minut. A quin moment estem i com veieu el futur dintre del món de la postpolio, Montse? Encoratjat, amb ganes, amb lluita? Con interrogantes. Molts interrogants. Porque claro, como no sabemos... Sabemos cómo ha llegado, pero no sabemos si irá a peor, si cómo se desarrollará. Però amb ganes de lluita, sin ganes de lluita i treballar, no? Personalmente, bueno... Sí. Todo lo que hemos hecho siempre, lo que hemos comentado, claro, de la gente de polio, que hemos trabajado al 200% en su momento, que luego cuando caímos y nos tuvimos que sentar en la silla, nos sentamos y con alegría vamos y buscamos la manera de poder entrar en todos los sitios y de que la accesibilidad sea buena. Pero el tema es serio, porque a mí me preocupa muchas veces, me preocupa la respiración, me preocupa muchas cosas. Jordi, et preocupa moltes coses, ràpid. Molt ràpid, tirar endavant, som gent amb voluntat perquè ens l'hem treballada i no és en plan pinxos, sinó en plan assegurar
assegurar el futur immediat, el veiem molt bé perquè som molt incisius. Clar. I volem ser-ho més. Drets i dignitat. Juli, breu. Sí que et costa, però intenta-ho. Que les ajudes tècniques que se'ls doni a les persones siguin d'acord a les seves necessitats. No perquè una persona vagi allà al recepte en una cadira de rodes i li donin allà una cadira de rodes de ferro colat que aquesta persona no la podrà fer córrer. Correcte. I... Doctor, ja no et deixo més perquè si no em faries el llistat tècnic. Jo molt esperançat. La veritat és que se sap molt més, o és molt més coneguda l'entitat clínica entre els afectats, que això és bàsic. Mm-hmm. Entre els professionals jo segueixo pensant que encara és insuficient, però és més del que era fa 10 anys. I per altra banda hi ha gent interessada en investigar en el tema, cosa que fa 10 anys també era impensable. Vull dir que... La investigació, les persones, els metges, les persones en general, si us uniu, feu la força perquè aquestes barreres es trenquin, sobretot les barreres mentals. La setmana que ve, com sempre, un canvi totalment diferent. Economia solidària, que promou l'associativitat, la corporació, l'autogestió, i aquí també les persones grans tenen molt a veure, com veieu. Cada la nit dels savis és diferent. Ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Treballar amb un equip multidisciplinar millora la vida dels pacients.